Si treus el... Dos anys esperant-la. Dos anys esperant-la. Ja, fem-me-la a mi, fem-me-la a mi. Fem-me-la a mi i donar-hi jo. Ja, ja. Vine. Vull donar un bombó, col·lega. Vull que no. Dóna-li, dóna-li, vine. Vine. Samu. Ja, li dóna-li, bo. No, li ho tira, no em fa la foto. Claro. Si vol, si vol que treballi. Si vol que treballi. Si vol menjar que treballi. A mi m'han ensenyat aixina. Se va, ya se va.